Què li semblen la resta de candidats, ja per acabar, Imma, que es presenten com a caps de llista, en aquest cas, a les properes eleccions municipals? Jo a la resta de candidats no els coneixo massa, puc parlar de l'Àngel Ros. L'Àngel Ros crec que és una bona persona, sé que l'Àngel Ros té inquietuds per la ciutat, però l'Àngel Ros té un inconvenient per a mi, que és socialista. I s'ha demostrat que les polítiques socialistes en temps de crisi no funcionen, no han funcionat mai, no han funcionat a Europa, perquè els principals països socialistes, quins són? Portugal, Grècia i Espanya. Que és coincidència? Que tots estem al borde de la intervenció? Vull dir, jo crec que no és el moment de fer polítiques socialistes i la resta dels candidats, si tenen tanta il·lusió com jo, segur que seran uns bons candidats. Segur, segur. Imma Manso, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en el dia d'avui. Ha estat un plaer tenir-te, no cal que t'ho diga perquè saps que és veritat. Igualment. I en tot cas tindrem oportunitat de retrobar-nos més endavant ja quan comenci realment la batalla per aconseguir l'alcaldia de Lleida. La candidata del Partit Popular avui ens ha acompanyat aquí a Lleida al dia, Imma Manso. Moltes gràcies i a reveure. Moltes gràcies.